Amb aquest pilar de quatre que ha aixecat la colla castellera arreplegats de la zona universitària, s'ha inaugurat el nou curs del programa Escoles Més Sostenibles, que enguany compleix 15 anys. Avui feu 15 anys. Felicitats! El Saló de Cent de l'Ajuntament ha rebut una representació dels centres educatius que han signat el compromís de treballar per promoure la sostenibilitat en l'entorn educatiu amb el suport del consistori. Jo crec que si ens estimem Barcelona, volem que Barcelona no s'acabi mai, que Barcelona continuï per sempre. No? Per això, treballar per la sostenibilitat és treballar per al nostre present, per al nostre futur. Les escoles i els instituts disposen d'aquest curs per desenvolupar projectes ambientals de tot tipus amb la implicació de tota la comunitat educativa. Hi ha centres que ja ho fan des de fa anys. Vam començar amb el verd i hort a l'escola i després ens vam anar involucrant doncs, amb la qüestió dels residus, amb el del soroll ara actualment també, amb els diferents projectes que ens van proposant, com també el dels embolcalls més sostenibles. I el que hem notat doncs, això que a nivell de l'escola doncs, hi ha un alt nivell de sensibilitat pel que fa a qüestions de sostenibilitat. Hi ha 19 centres que ho faran aquest any per primera vegada perquè s'acaben d'adherir al programa. Hem dissenyat un projecte a final de curs de l'any passat que consisteix en fer una façana verda. I bé, estem tot just arrencant el que són les activitats de motivació de l'alumnat. Estem molt a les beceroles encara, però hem començat amb bastantes ganes. Entre els assistents hi havia tres alumnes de l'Institut Ernest Lluch que han guanyat un premi internacional pel seu projecte sostenible. Vam pensar-hi que a les terrasses dels edificis normalment no s'utilitzen per a gaire cosa i aleshores havíem pensat com de fer el nostre propi jardinet hort urbà allà dalt, de manera que tots els veïns hi poguessin col·laborar activament. Les tres noies tindran l'oportunitat de viatjar a Hong Kong per conèixer alumnes nadius amb qui han treballat en xarxa. És l'exemple d'una feina ben feta per convertir Barcelona en una ciutat més sostenible.